La marxa de torxes és el recorregut cap a l'11 de setembre. Parlem de lloc, del monument del Parc Pompeu Fabra i parlem de data de la Diada Nacional de Catalunya. No és el primer any que aquest significatiu recorregut compta amb d'altres elements protagonistes més enllà de les flames de les torxes. L'itinerari també va estar marcat per estelades onejant i per la participació de diverses colles de cultura popular. El tret de sortida el van donar els trabucaires de Cardedeu a la plaça Sant Corneli. Durant la marxa els tabalers marcaven el ritme i els gegants obrien camí i s'aturaven a fer petites mostres. Arribats a l'avinguda 11 de setembre, on poques hores després es va fer l'ofrena floral, els borregos de Cardedeu van enfilar un pilar de 4, un pilar que va ser molt aplaudit i on alguns van viure la seva primera experiència castellera formant part de la pinya. Tot seguit es va fer lectura oberta de poemes amb versos d'Ovidi Montllor o de Brahms. L'acte va acabar amb el cant dels segadors.